No hi ha manera. El Club Esportiu Banyoles acumula gairebé 2 mesos sense guanyar un partit de Lliga. Aquest diumenge l'estadi Miquel Coromina no en va fer prou amb una gran primera meitat i tot i avançar-se en el marcador va acabar empatant contra la Unificació Llefià. La ratxa dels banyolins comença a ser preocupant amb només una victòria en els darrers 7 partits de Lliga en els que l'equip ha sumat 6 punts de 21 possibles. Aquest diumenge el rival era un Llefià que en la primera volta va passar per damunt dels banyolins i els va golejar. A la necessitat de guanyar s'hi afegien, doncs, certes ganes de tornar-li la pilota a l'equip badaloní. I una vegada més, la posada en escena del Banyoles va ser molt bona. La primera meitat va ser de clar domini local, jugant amb molt criteri i sabent trobar espais a l'esquena de la defensa rival. Ja al minut 7, avisaven els locals en una pilota recuperada que acabava als peus de Ferro i aquest intentava una vaselina que es perdia per damunt la porteria. Era el preludi de l'1-0 que notaria el mateix Ferro, rematant de cap una centrada precisa d'Ignasi als 12 minuts. Va seguir pressionant, robant pilotes i atacant el conjunt local, però li va faltar precisió en els metres finals. El Llefià, que no havia inquietat la porteria de Bertrina durant els primers 40 minuts, va despertar abans del descans amb 2 oportunitats gairebé seguides. Primer amb un xut de Marc que el porter banyolí va desviar a corna i després amb una rematada amb molta intenció de Pol. Els primers minuts del segon temps van ser també dels locals, que va intentar-ho amb una acció similar a la del gol, amb centrada d'Ignasi i cop de cap de Ferro. La millor, però, la va tenir Pepo en un xut col·locat que va fer lluir el porter del Llefià. Els visitants amb molta qualitat a dalt podrien haver empatat si no fos per la decisiva intervenció de Carles Puig traient una pilota de sota la porteria. Poc després, Llobet no va perdonar rematant de cap a l'escaire i situant l'1-1. El gol va fer molt mal als del Pla de l'Estany, que van perdre frescor i clarividència. No obstant això, Mois hauria pogut donar la victòria als locals al minut 87, però no va estar encertat en la presa de decisions. Iniciada la segona volta, l'Escala és el líder amb 29 punts, empatat amb el Mollet. Tercer és el Bescanó, amb 27 punts i un partit menys. El Banyoles és ara 7è amb 19 punts, però amb un partit pendent. Precisament els de Quico Parcerises es posaran al dia aquest dimecres al vespre en què visitaran el camp de la Muntanyesa en un partit que jugarà a les 9 del vespre.